Avui preparem pastís de moniato. Teniu el llistat d'ingredients al final del vídeo, a la descripció i al nostre blog. Necessitem 3 moniatos cuits més aviat grans, 6 ous, 300 grams de sucre, 150 ml de nata i una cullerada de sucre vainillat. I per la cobertura, 100 grams de xocolata, 100 ml de nata i 25 grams de mantega. Per començar, pelem els moniatos i els aixafem amb una forquilla. En un bol posem els ous, el sucre vainillat i amb l'ajuda de les varetes elèctriques blanquegem. Veureu que dobla el volum i que el color queda molt més pàl·lid. Afegim el moniato amb un parell o 3 de vegades i continuem barrejant. I ja només ens queda afegir la nata líquida. La barregem bé fins que ens quedi una mescla homogènia. Preescalfem el forn a 180 graus i preparem un motlle de 20 centímetres forrat i untat amb mantega. I aboquem el contingut del motlle i el coem una hora a 180 graus. Cada forn és diferent, quan falti poc aneu controlant. Un cop fred el desmotllem i si voleu li doneu la volta, això va a gustos. I ara anem a preparar la cobertura de xocolata. En un cassó escalfem la nata i abans de que arrenqui el bull hi afegim la mantega i la xocolata a trossos. Remenem i a mesura que es vagi desfent ens quedarà una barreja brillant. Escampem la cobertura pel damunt del pastís i el guardem a la nevera. I abans de servir-lo el decorem com més ens agradi. Nosaltres hi hem posat una mica de coco ratllat i unes quantes avellanes mig trencades. I ja el tenim, un pastís senzill i bo, de textura molt cremosa. Al no portar farina, és apte per a persones celíaques.